Hola, molt bona vesprada. M'han pillat veient l'oferta de la Universitat d'Estiu de Gandia, que està així exposada en la seu, en les oficines del Centre Internacional de Gandia, que és l'entitat organitzadora d'aquesta 35a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia. La veritat és que, veient així l'oferta, hi ha un total d'11 cursos, 8 seminaris, 8 tallers i un seminari. La veritat és que l'oferta acadèmica formativa és completíssima i tot arranca a partir d'esta mateixa vesprada amb la conferència inaugural que tindrà lloc a la Casa de Cultura de Gandia. I a partir de demà l'activitat és frenètica amb estos cursos, tallers, seminaris, però també important, oberta a tota la ciutadania, hi ha activitats obertes, és a dir, conferències, taules redones a partir de les 8 de la vesprada cada dia en la Casa de Cultura i també a partir de les 10 i mitja de la nit podem disfrutar totes i tots d'activitats com teatre i música també en la Casa de Cultura. Volem saber el contingut de tota aquesta oferta de la 35a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia, a la qual dediquem el temps del magazín de Telesafor d'avui. Anem a entrevistar al director del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, Emili Aura, en uns moments. Com els comentava, ja ha arribat el dia 12 de juliol, el dia en què arranca oficialment la 35a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia, una de les cites acadèmiques formatives obligades en arribar a la temporada de l'estiu a la ciutat de Gandia. I anem a parlar de tot el seu contingut, del que tenim per davant durant els pròxims dies amb el director del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, Emili Aura. Emili, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Bueno, comentàvem, arranca tot avui, ja oficialment, amb aquesta conferència inaugural. Anem a recordar aquest tret d'eixida. Conferència inaugural a les 6 de la vesprada en la Casa de Cultura. Sí, l'acte acadèmic consisteix en la inauguració per part de les autoritats i serà a les 6 de la vesprada al Saló d'Actes, no al Jardí de la Marquesa com ha estat tradicional. Degut a adelantar l'hora i a les condicions climàtiques, hem pensat que seria més convenient fer servir el Saló d'Actes de la Casa de la Marquesa. Clar, aprofitar l'aire condicionat que hi ha allí. Clar, i la conferència inaugural serà a càrrec d'Anna Noguera, que és membre del Consell Valencià de Cultura i doctora en filosofia, és una intel·lectual de prestigi i trobo que serà molt interessant perquè ens farà reflexionar sobre la situació actual i el que ha estat el canvi de segle, no? També per les nostres societats. De fet, aquesta és la idea del lema d'aquesta 35a edició de la Universitat d'Estiu, a cavall entre dos segles, segle XX, segle XXI, que això serà un poc el nexe en comú de tota l'oferta de la Universitat d'Estiu que es desenvoluparà fins al 20 de juliol. A cavall entre dos segles, aquesta serà la idea. Sí, aquesta és la idea perquè complim 35 edicions de la Universitat d'Estiu i a Gandia i per tant n'hem fet fins ara 17 al segle XX, la de l'any 2000 que serien 18, més 17 que estem a punt de fer-ne en el segle XXI. I sembla que les dates també poden servir com, no com a excusa, però sí com un element de reflexió, de mirar enrere i mirar endavant, és a dir, de veure un poc quins han estat els temes de tradicionals, en el sentit de que la UAIT de l'actualitat política, econòmica, de la cultura ha estat sempre un referent, no? I en aquest sentit el títol ens permetia mirar enrere, tindre perspectiva i també pues, ser lo suficientment utòpics, per dir-ho d'alguna manera, per encarar el futur, no? Clar, vostè ha dit ser un poc utòpics, tal vegada això està relacionat amb el fet que és també una característica destacada de la Universitat d'Estiu de Gandia, tal vegada per això sigui un factor dels molts més, per aquest èxit que té la Universitat d'Estiu, és que sempre es posen damunt la taula, sigui bé en format de seminari, en format de tallers, en format de cursos, sempre es posen damunt la taula temes de rigorosa actualitat a l'hora de tractar tot el contingut. Sí, és també un element que sempre ha funcionat i és un signe d'identitat de la Universitat d'Estiu de Gandia, no? En aquesta edició, per exemple, anem a tractar temes tan actuals com
com la societat digital i com afecta a la informació. És a dir, tant des de la perspectiva de com s'observa des del periodisme, i venen professionals molt significats del món del periodisme, com fins i tot com afecta este sistema de control digital que hem instaurat en la nostra societat de comunicació al fet mateix de les llibertats individuals. És a dir, són elements que avui estem perfectament discutint-los en qualsevol moment. No? Per supost, n'hi ha referències també a aquests conflictes latents que arrosseguem des de fa dècades. No? El cas del conflicte a Pròxim Orient és un exemple, i hi ha un curs dedicat a aquest tema, però també les conseqüències a llarg plaç d'aquell conflicte, com és tota la qüestió dels migrants, de refugiats, de la relació entre els països de la ribera nord i la ribera sud del Mediterrani i d'Àfrica en el seu conjunt. Hi ha un curs també precisament dedicat a aquesta qüestió. Però també hem estat vigilants del pols de la societat actual i tenim 3-4 iniciatives lligades al voltant dels estudis i de la reflexió de les dones i del gènere, de la desigualtat, tant del gènere com també social, els problemes d'inclusió. De fet, hi ha un curs dedicat a homes i dones i a l'origen de les desigualtats, que és molt interessant. Hi ha també un taller centrat en qüestions d'inclusió de gènere i hi ha un seminari impartit per Lídia Falcón que també rodarà al voltant d'este tema. En certa mesura, quasi es pot parlar de que tenim una part de l'estiu de les dones, també, a la Universitat d'Estiu de Gandia. Un altre bloc de cursos, jo destacaria, és el dedicat a la ciència i a la biomedicina. Tenim un curs sobre espècies invasores, un tema molt lligat al canvi climàtic, als viatges, a tota la interconnexió i globalització, i altre dedicat a la reproducció humana, que imparteix l'Institut Valencià d'Infertilitat, lligat a la Universitat de València, per supost. I lligat també, connectat en este bloc més científic, portem un tema de certa actualitat, que és com està discutint-se ara mateixa el destí i el valor, el pes, en definitiva, quina valoració fem sobre els neandertals, aquelles poblacions de les que els europeus som hereus, com ja sabem, perquè una part de la genètica d'aquelles poblacions es troba entre nosaltres. No? Per resumir la resta de continguts, jo destacaria també el fet de que n'hi ha un bloc dedicat a patrimoni, que inclou un curs sobre memòria, fotografia i patrimoni, que és un tema, pense que molt interessant, un taller dedicat a educació i patrimoni, com gestionar el patrimoni des de la vessant d'implicar a les poblacions més joves en la seva, en el seu coneixement, en el seu estudi, en la seva defensa i en el seu, fins i tot, formes de gaudir-lo. No? I un altre que és també patrimonial, dirigit a conservació i restauració de paper, de llibres, etcètera, enquadernació en definitiva. I no sé si m'he deixat alguna cosa més. Però crec que també hi ha el que és la torna a inclusió de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Exacte, estava pensant ara mateix. Tenim aquest bloc que tornem a tindre l'Acadèmia Valenciana de la Llengua lligada a la Universitat d'Estiu en un magnífic curs titulat Revisitant els clàssics medievals valencians. Que clar, ve a un bé, no? A fer-se. Trobo que és el lloc més adequat. I connectat també en aquest curs hi haurà un taller homenatge a Francesc Ferrer, autor d'aquell vocabulari famós i afamat, que complix ara 100 anys des del seu naixement i ha estat una ocasió magnífica poder-lo rendir un record en un taller que es farà lligat també a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i a l'Ajuntament de Bellreguard. Trobo que també està la Font d'en Carròs.
Parlant un poc de les línies generals i de la temàtica dels diferents cursos, que tot vegada el que queda ben clar i reflectit en aquest contingut és que la Universitat d'Estudi de Gandia sempre para atenció en el nostre voltant, per allò del patrimoni, de la realitat que ens envolta, però també del fet dels protagonistes d'aquesta realitat, parlant de drets, de llibertats, de migració. És a dir, és una oferta molt, molt completa. La idea és oferir cursos atractius, evidentment, perquè ja sabem que la matrícula avui està en funció d'aquesta oferta, siga actual, tinga un professorat de qualitat, de prestigi, que tinga també projecció, i que els temes, si per una banda són actuals, també tenen que estar arrelats. Arrelats en el sentit de que les qüestions relacionades en l'entorn, en la Safor, en Gandia, són importants, i a més és la nostra obligació com a universitat pública estar al peu d'aquesta realitat, no? I donar suport i donar recolzament a qualsevol iniciativa que es genere, no? L'equilibri sempre és difícil, l'equilibri entre lo universal i lo particular, lo global i lo local, pues és complicat. Però s'intenta que aquesta oferta mire en la perspectiva de que cada un puga trobar-se un espai en ella. Això és l'objectiu, que l'alumnat al qui va dirigit a la fi tinga la possibilitat de tindre conflictes a l'hora de triar. És a dir, que puga triar diverses coses i entonces tinga que decidir. Això seria un poc la nostra pretensió. I quan més difícil ho tinga, és un senyal de que millor s'ha fet les coses. Clar, evidentment, si té problemes per triar, que té diverses coses que està dubtós, vol dir que hem acertat, evidentment, no? Parlant de, relacionat un poc en el contingut d'aquesta universitat d'estiu, també s'ha complit ara els 10 anys de la Centre Internacional de Gandia. Arribat a aquest punt, quin seria, com ara el màxim representant que és vostè, Emili, del Centre Internacional de Gandia, quin seria el balanç d'aquests 10 anys en relació amb la Universitat d'Estiu de Gandia? Jo penso, bueno, sóc l'últim en arribar i no sé si seria el més correcte que jo faria els balanços, perquè també, bueno, però puc mirar enrere, sí que és cert. Els primers anys de la Universitat d'Estiu de Gandia, que són 35 edició, comparat amb els 10 anys, és molta la diferència, no? Sí que van ser d'un puls molt, molt clarament lligat i arrelat a lo que és la Gandia i la Safor, no? Eren moments també molt en els que s'acabava d'eixir del franquisme i diguem-ne que estaven descobrint-se moltes coses, no? I pot ser el descobriment de la Universitat d'Estiu d'eixa universitat pròxima i a més en un cert contingut assembleari i molt lligat a lo que és la discussió, pot ser que fora molt, molt atractiva. No? I això està encara en l'ADN, no? de la Universitat d'Estiu de Gandia, així que és cert. Un segon cicle pot ser, va estar quan els cursos, degut a la reforma global que es va fer al sistema universitari, van començar a formar part dels crèdits. No? Els universitaris, els alumnes, tenien que obtenir una sèrie de crèdits fora de lo que eren els cursos reglats, no? de la universitat. No? I en aquest sentit, l'oferta de la Universitat d'Estiu de Gandia va ser pues, molt important perquè va donar suport a una sèrie d'iniciatives, de coneixement, de cultura, que els alumnes escollien situant-se al voltant de 1.000 persones i 1.000 i pico persones matriculades. N'hi ha edicions de principis del segle XX, del segle XXI, perdó, que estàvem en 1.000, 1.200 persones matriculades. Quan aquesta situació va canviar, que és un poc coincidix quan es crea el Centre Internacional de Gandia, és quan la matrícula sí que va notar aquesta caiguda, aquesta baixada. No? I de fet, els últims anys hem estat intentant pues, precisament remuntar. És a dir, la idea és
I això és el que pensem, que n'hi ha que oferir, n'hi ha que ofertar cursos lo suficientment atractius que la gent es trie, no pensant en el que valen, com a crèdits, etc., en el seu valor, que era un poc el que ha quedat en la memòria, sinó pel seu valor intrínsec, per la seva actualitat, per la seva significació, per el professorat, etc. No? I ara estem en aquest punt, estem en aquesta idea de triar cursos que siguin atractius per atraure a una diversitat gran d'alumnes. Aquest és un poc l'objectiu ara mateix. Clar, és a dir, vaig a la Universitat d'Estiu no per els crèdits que ens suposa, sinó perquè sé que el que va dir-se és interessant. I a més, la Universitat d'Estiu de Gandia cal treballar de valent per a mantindre aquest prestigi que ja té en quant a les ofertes d'estiu en l'àmbit universitari. La Universitat d'Estiu de Gandia ja és una de les més reconegudes, ja no només de l'àmbit territorial valencià, sinó de la resta de l'Estat. I és important treballar de valent per a mantenir aquesta imatge, per allò de relacionar l'oferta universitària acadèmica en allò de crear dubtes, de reflexionar, de debatre. És important mantenir aquest esperit. Clar, això és la discussió, és on està. Les preguntes són les que fan avançar el coneixement i la ciència. És a dir, si no es preguntarem res, pues seguiríem mà sobre mà, per dir-ho d'alguna manera. Eixe espírit és el que té la universitat. Trobo que, en general, i la Universitat Pública Valenciana en particular, i penso que eixe espírit està en Gandia i confio en que estigui per molts anys, perquè sí que encara es trobem any en any alguns cursos i algunes conferències i algunes taules redones on les discussions són, diguem-ne, que acalorades. Això és positiu. Sí, sí, sí. I acalorades en el bon sentit del terme. És a dir, hi ha passió, però n'hi ha debat i n'hi ha respecte. I tot coincideix en aquest sentit, no? Sí. Clar, estem parlant de cursos, són un total d'11 cursos, tallers, seminari, però també l'al·licient que també té la Universitat d'Estiu per allò de les dates en les quals estem, que estem de disfrutar, de relaxar-se, són aquestes activitats obertes que també tenen a la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós com a espai. Parlem un poc d'aquestes activitats complementàries a l'activitat formativa acadèmica durant el dia i que estan obertes a tothom. Sí, el que anomenem activitats obertes és obert, és a dir, es realitza a la Casa de Cultura Marquès de Quirós, González de Quirós, i ve a la sala, al saló d'actes, en el cas de taules redones i conferències, o ve a lo que és el propi jardí. Este any tenim des de teatre, que inaugurem, de fet, avui mateix el dia de la inauguració, tenim Escena Erasmus, que ens tanca el cicle que hem arrossegat des de fa 2 anys. Hem tingut la sort de poder oferir els 3 espectacles d'Escena Erasmus, un projecte de Fundació General de la Universitat de València i que té un reconeixement de la Unió Europea i que s'ocupa precisament d'un tema molt actual, de refugiats i els immigrants. Però en clau molt diferent a el que habitualment estem acostumats, perquè Escena Erasmus se construeix cada any com grup de teatre nou a partir dels Erasmus que arriben a la nostra universitat. És a dir, cada any munten un espectacle nou en la gent nova que arriba. I este, que és l'últim any, incorpora a més migrants per a tancar el cicle. Demà, divendres, tenim la presentació del llibre de Josep Piera, molt interessant, coneixent la seva trajectòria, no tinc que explicar res en sa casa, evidentment, i per la nit tenim uns monòlegs científics, que és una novetat d'aquest any. Mai havíem dut monòlegs ni tampoc científics, i hem pensat que podia ser un format interessant. I a partir de la setmana que ve ja comencem en el que són conferències o taules redones. El dilluns és Rosa Maria Calaf, la conferència, i a continuació tenim un espectacle que és un homenatge a Chabela. El dimarts tenim una conferència i taula redona entre Lola Bañón, Jesús Maranyes, i tenim a la Big Band de Benimaclet,
també mirant el nostre cor músic valencià, en definitiva. No? El dimecres tenim una conferència de Sánchez Cuenca i per la nit tenim The Red Velvets, que és un músic de dones que fan Dixie i Swing. El dijous tenim per la nit el grup Els Jovens, que és un grup folk que combina bandúrries, rondalles, instruments de rondalla en música diversa. I la conferència serà del magistrat Joaquim Bosch. I per tancar el divendres tenim la conferència d'Antoni Puigbert, que és un escritor i periodista de Barcelona, i que dins del que és l'oferta de la càtedra Cucó, tots els anys fem una conferència, un seminari o una taula redona en el seu record, i aquest any serà Antoni Puigbert el que la impartirà. I per la nit hi ha l'actuació d'Òscar Briz en un grup que barreja, per una banda, les cançons franceses més el jazz. Estem parlant de conferències i taules redones que tindran lloc a les 8 de la vesprada en la Casa de Cultura i després teatre i música crec que a les 10:30. Sí, no? Sí, eixe és l'horari, exactament, eixe és l'horari. I són entrada lliure, que pot entrar que vulgui, sí, són entrada... que quede ben clar. Sí, són entrada, sempre han sigut entrada lliure, llevat d'algun cas excepcional que ha hagut una aportació, com l'any passat, l'últim concert que vam fer una aportació per tal de poder durar una persona que engarçava molt bé en l'edició de l'any passat. Però aquest any hem volgut tornar al format de que sigui completament obert, tant les conferències, per supost, com les actuacions de la nit. Suposa que preparar tot aquest programa, Emili, porta el seu treball darrere, que no es veu ara una vegada, ja ho hem tot fet, tot el programa confeccionat. Sí que porta molt de temps i la sort és que així a Gandia tenim un equip humà magnífic que s'ocupa i es preocupa, i també a Fundació General, a la Universitat de València, que des de València, pues, per supost, està també recolzant el que és el Centre Internacional de Gandia. No? Sense la gent que hi ha darrere d'això, això no es pot fer, perquè n'hi ha molta feina. Sí. Estem parlant d'aquests 10 anys del CIG, del Centre Internacional de Gandia, 35 anys, 35 edicions de la Universitat d'Estiu de Gandia. El futur, podríem dir que ja està més que assegurat, no? Tenint en compte aquestes ganes de treballar, sí. Perquè si es deixarà fer, pues no n'hi ha futur que valga, però si és, en aquestes ganes de treballar, el futur està més que assegurat. Jo confio que sí, evidentment sempre n'hi hauran coses a millorar. Això no podem mai oblidar, que tenim que anar més enllà de lo que estem fent ara. I això també és un repte, no? Per a la gent que treballem a la universitat. És a dir, com aconseguir que aquesta transmissió de coneixements i cultura no sols arribi, sinó que a més siga capaç d'emocionar, que siga en certa mesura com la retornada de tot aquest finançament i tot aquest cuidado que la societat avui deu dedicar a lo que és la investigació, la ciència i a lo que és, en definitiva, la cultura, no? Perquè sense això, des de luego, són poca cosa. Clar, això ajuda a mantenir viva la societat. Clar. I sense això seríem incapaços de ser crítics i de desitjar transformar el món. I quan això se perga, estem perduts. Molt bé, Emili Aura, moltes gràcies per atendre una vegada més a Telesafor. I com diem, això no ha fet més que començar i anirem des de Telesafor, anirem fent el seguiment, perquè són moltes les personalitats i molt interessants que participaran dia rere dia, des d'avui fins al pròxim dia 20, en aquest marc de la Universitat d'Estiu de Gandia. Moltes gràcies, enhorabona, fins una pròxima. Bueno, gràcies a vosaltres. Bé. Ja ho sabem, que avui arranca la Universitat d'Estiu de Gandia. Bueno, no hem dit que tenim tota la informació, s'han editat fullets com aquest, però hi ha una web, www.uegandia.es, on tenim tota la informació al voltant del contingut d'aquesta Universitat d'Estiu de Gandia, que ja sabem que a banda de cursos, tallers, seminaris, ofereixen activitats obertes, conferències, taules redones, taller, música, teatre, tot
en la Casa de Cultura de Gandia com a aquest marc de la cultura a través de la Universitat de Gandia. Nosaltres ens acomiadem amb aquest espai que també s'ha fet a motiu de la Universitat d'Estudi de Gandia, i nosaltres ja es deixem fins a demà a la mateixa hora, així, al magazín de Telesafor.